Memorial Marc Iborra, un bugador molt recordat i estimat del Rem Badalona, que malauradament ens va deixar fa uns anys en patir un accident de moto. Però és de fa unes temporades que a Badalona se li fa aquest homenatge, no?, aquest memorial. La competició que porta el seu nom és la tercera regata de la Lliga Catalana de Batel, i ja saps que el batel és una embarcació petita de quatre bugadores o bugadors més el timoner o timonera, i que en principi està pensada per entrenar, però que ha acabat convertint-se també en embarcació de competició. I Badalona, en aquest cas, és la pionera en l'àmbit català. El segon cap de setmana de març sempre és el Memorial Marc Iborra, que és una regata que fem en honor al nostre company Marc Iborra, que va morir ara fa avui 9 anys. Va començar el 2014, no es deia Memorial Marc Iborra, però va començar el 2014 i només competíem al Rem Badalona i al natació, o sigui, de Badalona. I a poc a poc s'ha anat apuntant molta gent. No hem fet rècord de participació, perquè el rècord de participació està en 50 tripulacions o 52, però estem molt contents perquè avui som 260 esportistes aquí, entre totes les categories. Llavors, el batel s'està potenciant molt i s'està estabilitzant molt a Catalunya. Gairebé 300 esportistes fent rem, poca broma. Déu-n'hi-do, qui sap, si un dia ens podem enganxar. Jo ho provaré, que a mi això sí que m'agrada. Ara que hi ha el bon temps, no, més, és tot propici. I tant, són quatre més el timoner, ens n'hem de buscar tres més, no? El Xavi timoner, no?, el Ferran amb nosaltres. Vinga. Jo ho veig claríssim, Albert Garra.